Eduard, Zulema, Alavés, el vi en la Villa del Coll. Quan els carrers es visten de l'encant de la música de les flautes dolces, rebels, sedes, urbans, aromes orientals. El Coll es prepara una vegada més per a complir amb les seues tradicions, que any rere any fan de la festa, de la nostra festa, il·lusió de propis i estranys. La sumptuositat de les forces maometanes invadit l'atmosfera. La il·lusió de complir en l'esquadra dona lloc al ritual del pas arabès. Les filades s'amontonen en l'alt de Sant Nicolau per a iniciar la seva baixada i donar un any més la festa al poble. Els confetis es deixen portar per les brises de l'abril al collà i inunden l'espai formant núvols de color. El públic, apinyat en els cantons, oreres, balcons, espera el moment de desitjar de sentir. Per al Coll i per Sant Jordi! Sí.